Terrassa compta per primera vegada amb un cicle de cultura medieval. Fins a finals d'any, diferents espais i entitats de la ciutat oferiran activitats per donar a conèixer la riquesa i la diversitat d'aquest període. Des de la ciència i la tècnica, passant per la literatura, l'art, el tèxtil, recuperant arxius i documents antics. La presentació pública d'aquest nou cicle s'ha fet a la Seu d'Ègara, amb la presència dels representants de les diferents entitats que hi col·laboren. Ajuntament de Terrassa, Amics dels Clàssics, Museu de Terrassa, NACTEC, Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Xarxa de Biblioteques, Arxiu Històric i Editorial Barquino. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat aquesta suma d'esforços. Reconvertir, crear activitat a l'entorn de la cultura medieval, sumar aquella que ja es fa tradicionalment a l'any i crear-ne de noves configurant un calendari, diguem-ne, per apropar el patrimoni amb formes i visions diferents. El cicle es podrà gaudir, sobretot, als espais que formen part del patrimoni medieval de Terrassa, com la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa i la Torre del Palau. Es faran xerrades, conferències, visites i itineraris guiats, clubs de lectura, projeccions de cinema i també tallers adreçats als més petits.